gràcies. Vine, porta-la, cuida-te, porta-la. Fa una fila, que si no... Sent una mica. Torneu i gasteu tota la veu, que després hem de fer silenci, si no, no sentirem el conte. Ja està. Ja ens han sentit. I els que no ho sentiu, ens acaben de dir bona tarda. Estem a la Pia Almoina per escoltar un conte. Presentem un conte nou. Un conte nou, que sabeu com es diu? Com es diu? El lladre de mitjons. El lladre de mitjons es diu. I abans hem provat la xocolata. Era bona la xocolata? Sí! Sí? Bueno, que tanca el conte i apaga el llum. Respira fons i s'adorm de seguida. Somia que està dins del conte. Mentrestant, alguna cosa estranya passa a l'habitació. I és que en Guerau no està sol. Demà al matí, com si res, fa un sol esplèndid. Ai, quina mandra! S'alça i es vesteix ràpidament. Oh, si ja és de dia! Com sempre, li costa trobar dos mitjons iguals. A veure, un de ratlles, un de vermell, oi, ja comencem. No n'hi ha cap d'igual. Un de roja, un de ratllaves, vermelles... Mira, saps què faré? Me'n posaré un de cada color i m'afanyaré que no em vengui la mama, que si no se'n patarà. Se'n posa un de vermell i un de ratllat. Grau, esmorzar. Perquè no sap com s'ho fa, que sempre els perd. Si la mare sap que porta dos mitjons iguals, s'enfadarà. Bon dia, mare! Bon dia, rei! Feia per esmorzar! Cereal! Ui, cereal, però són de xocolata! Tant, sempre té de ser de xocolata, tot! Ui, que bo, que bo, que bo! És un trasto! Me sento! Seu, seu! Ai, que bois que seran, mama! Menja, menja! Ai, quina mare, que diguin! Senta, ja sí! Pots cap a l'escola! Sí, a l'escola, corre, afanyem-nos! S'afanya a esmorzar i surt corrents perquè no l'enxampi. Està tot el dia a l'escola, aprenent què pren a l'escola. Lletra i números. Tornant de l'escola, se'n va a casa. Trenca la guardiola i agafa tots els estalvis. I se'n va a comprar mitjons. La senyora només n'hi ven dos parells, perquè no té més diners per a comprar-ne. Amb els mitjons a la butxaca, torna cap a casa i ajuda la mare a parar taula. Ai, no porto l'aigua, mare! Molt bé, així m'agrada, que m'ajudis per a taula. Què hi ha per sopar? Mongeta verda, bona, bona! Mongeta, el meu plat preferit! Seu, vinga, va, menjar. Posa'm un plat ben gros, mama! Es menja un plat de mongetes ben gros! Així m'agrada. Molt bona! Una mica de pa? Una mica de pa? Repeteix de mongetes,
I un cop acabat les mongetes, se'n va a rentar-se les dents. I què ha acabat? Acaba les dents. A rentar les dents netes per netes. Renta les dents de dalt i les dents de baix. Ben netes. Ja són netes, mare? Sí. I se'n va al llit. Llegeix un conte fins que s'adorm. Profundament, en dolços somnis. Ja acaba aquí. Però mentre dorm, tal i com havia passat l'altra vegada, una cosa estranya passa a l'habitació. Algú s'hi passeja i remena en silenci. I al matí, quan es desperta, se n'adona que li han desaparegut la meitat dels mitjons, fins i tot els nous. Però on són els mitjons nous? Si juraria que els havia deixat aquí. Una cosa estranya està passant aquí. Esmorza i marxa cap a l'escola. Tornant a casa, en Guerau remena a les golfes fins que troba els pots vells dels colors. Tenyirà els mitjons desaparellats i així els tindrà iguals. Ai, ja sé què faré. Una mica de vermell, una mica de taronja, una mica de verd. Agafa pintures, pinzells, pots. Una mica d'aigua, els guants de la cuina, una olla ben grossa. I remena, remena i remena. Ben remenat. Ja té tot un laboratori. Sí, ja. Ben remenat, vinga. Tot barrejat aquí. Arre. No ha quedat gaire bé. L'invent de tenir els mitjons resulta ser tot un fracàs. Els mitjons no han quedat bé, ha quedat tot brut. I ara sí que no té cap parella de mitjons iguals. Fins que de cop entra la mare, l'enxampa i se li posen els peus de punta. Ostres, ja està bé! Mira quin merder! És que no se't pot deixar sol! No, mare meva! Mare, és que estava fent un experiment! Ni a la bessura els voldran, aquests mitjons. Ja està bé. Mare, és que he pensat que si tenim tots els mitjons del mateix color, sempre estaran aparellats. Vaja, idees de bombero. Bombero tenies que haver fet. És com desapareixen. I clar, i qui creus que pot haver estat? Doncs, mira, aquella nena. Aquella? Sempre estem culpant a tothom. Mira, t'ho demostraré que no sé pas ella. Mira, un de blanc, i un altre de blanc. Però. Ho veus? Ah, no, mira, és aquell. Aquest. Aviam. Com passa, aquest som molt gran. Mira, jo, aquí com ha pres el pitjor. A veure. Vols dir grau? Vols dir? Home, no t'has après. Jo diria que no. I creus que pot haver estat? Doncs potser un ullet. Sí, clar, un ullet. O un ratolí. O un lladre. Sí. Oh, un monstre! La mare està convençuda que ha sigut en Guerau qui els ha perdut. I el que no s'imagina és el que descobreix en Guerau aquella mateixa nit. En lloc de posar-se a llegir i a dormir, tanca el llum i es queda fent guàrdia esperant. Esperant, vigilant. No feu soroll. Avui vigilarem tota la nit. Jo no vull. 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 Jo sí que vull.
tot passa. Silenci. Fins que un soroll... I obre el llum. Veu una bestiola verda amb un mitjó a les mans. I corre al darrere. I a mitja habitació l'atrapa i comença una fulla ronça. Fins que tots dos cauen de culs a terra i el mitjó surt disparat en l'aire. Mig espantats, mig sorpresos, tots dos es miren i es posen a riure de la caiguda que han tingut. En Guerau, encuriosit, comença a fer-li preguntes. Escolta, però tu qui ets? No ho veus? S'acondrà, anat a un mitjons, que s'acondrà. Sí, però per què em robes els mitjons? És que... primer de tot em dic Xulai, què? Ah, encantat. Va, bueno. Ja sóc en Guerau. Ah, molt de gust. Te'ls prenc perquè tinc molt de fred. Ja faràs prou amb un mitjó? És que tenia que fer més un. En Xulai, mig avergonyit, li explica que el seu món fa molt i molt i molt de fred. I que ell i el seu no hi poden estar-hi si no tenen abric. A poc i xerrant, es van fent amics. Finalment, en Xulai li proposa d'anar a visitar el món dels dracs. Escolta, vols dintre de món? Què vol dir el teu món? Sí, sí, el meu món. És un món així molt, molt gros. És molt gros, el món. Home, doncs sí. Sí que m'agrada dir. Però, escolta, una cosa. Necessitem unes mitges. Unes mitges i els llums ben trencats. Ah, doncs ràpid. Les mitges de la mare. A veure. Mira què és. Marxen corrents i agafen les mitges de la mare. Els hi posen el cap d'en Guerau. Així es fa molt. I a poc a poc. Anem. Cap a la rentadora. Vinga, vinga. I un cop a la rentadora entren tots dos dins. Entra, Martí, entra. Tot, em porto tu tot. Atenció. Ara m'heu d'ajudar a comptar, eh? Atenció. Està quan? 3, 2, 1, 0. Centrifugat, ràpid. Volten, dins d'una roda de tots els colors, fins que arriben. Se sent una forta olor de sabó. En Guerau es treu les mitges del cap. Uau! Tot esclar i brillant, amb el terra ple de vessals, rius de suavitzant, botons i rentadores, muntanyes grises de cerc que escupen aigua, i tots dos volten per tots els racons del món dels dracs. Uala! En Xulai l'acompanya fins al barri dels ocells bombollaires, on s'està la padrina, una vella dragona sàvia que es passa el dia fent roba de ganxet, perquè ha de fer vestits per a tots els dracs. Té molt i molt de temps i molta paciència. La padrina els explica que hi ha 4 tipus de dracs. Els rodons, els peluts, els petits i els llargaruts. En Guerau coneix els altres dracs i juguen sense parar. Ha sigut un dia ple de jocs, d'emocions i de rialles. És molt divertit el món dels dracs i fa molt bona olor. Però ara entén per què li ha agafat els mitjons i fa molt de fred. Esgotats de tant jugar, finalment queden adormits. L'endemà, el sol despunta per la finestra i en Guerau es desperta al seu llit.
amb un conte, mira un costat i mira un altre. No hi ha cap drac. No hi ha cap drac. I l'habitació està tal i com l'havia deixat. Ni rastre. Mare! En Guerau està preocupat perquè no sap si ho ha somiat. Semblava tan real. Sí, semblava tan real. O és que només ha fet un somni? A la cuina, la mare ja prepara l'esmorzar, perquè sent olor de cafè i de torrades. Bon dia, Grau! Bon dia, mare! Tinc molta gana, bon dia per esmorzar! En Guerau s'ha aixecat amb molta, molta gana. Ei, escolta'm, Grau, no has pas vist les meves mitges? Aquelles gruixudes roses tan xules que tinc. Ahir les vaig endreçar al calaix i avui no hi són. Les mitges? Sí, i les mitges? En Guerau es queda ben parat i marxa corrents a l'habitació. I la sorpresa és quan al costat de la rentadora hi troba uns mitjons preciosos. Oh, són preciosos! Ens hem de fer la padrina. Són uns mitjons que ha fet la padrina. En Guerau mira dins la rentadora i no hi veu ni en Xulai ni cap drac. Però està molt i molt content de saber que no ha sigut cap somni. Mentrestant, la mare crida. Ostres, Grau, ja fem tard, sempre fem igual. Vinga, va, cap al cotxe, que ens anirem a escola. Sí, corre, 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 va, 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 va. Marxen cap a l'escola. Agafen el cotxe. I pel camí, en Guerau pregunta. Va, escolta, mare. Digue'm, Dei. Has trobat els mitges? Ostres, no. Ai, que no s'hi set el lladre de mitges, eh? Així, doncs, decideix que per recordar el lladre de mitjons, a partir d'ara, cada dia, per sempre més, anirà amb els mitjons desaparellats. Què vols anar a fer?